Benvingudes i benvinguts al Notícies Resum. Oliver Klein ja és alcalde de Cambrils. Fa dues setmanes que va presentar, juntament amb el PSC, Ciutadans i el PP, una moció de censura per fer fora Camí Mendoza. I l'aritmètica no ha fallat. Dimarts al migdia, canvi el capdavant de l'alcaldia al municipi. I a partir d'ara, a l'espera del que passi fins al 2023. Qui ho va seguir tot plegat és el Joel Reche, des de l'Ajuntament de Cambrils. Oliver Klein ja és oficialment el nou alcalde de Cambrils després que hagi tirat endavant, com estava previst, la moció de censura presentada contra el govern que encapçalava Camí Mendoza fins al matí d'avui. Un govern del qual Oliver Klein també en formava part com a portaveu del nou moviment ciutadà. Un plenari en el que s'ha viscut tensió, en el que s'han escoltat paraules com covard, traïdor, que s'ha deixat entrar a la guineu dins el galliner. Són alguns dels retrets que s'han llançat d'una banda a l'altra del plenari, els que continuaran, com és Nou Moviment Ciutadà, en el govern del municipi de Cambrils, i els que marxen, com són Esquerra Republicana i Junts per Cambrils, que han sigut molt contundents amb la figura de Klein. Aquestes són les paraules que deia precisament el nou alcalde de Cambrils, tot just acabat al final d'aquest ple que l'ha investit com a nou alcalde de Cambrils. Doncs realment fer una moció de censura no és una cosa fàcil, jo crec que ha estat molt meditada, i el que ens quedem és amb un recolzament més ampli, fins i tot, del que tenia l'alcaldessa fa dos anys. Jo em trobo totalment legitimitat i amb molta força amb aquest instrument legal que existeix per encapçalar l'Ajuntament fins a final de legislatura amb més garanties i èxits dels que ens pensaven en un principi. Com dèiem, els principals arguments dels qui seran ara els partits principals de l'oposició, Esquerra Republicana i Junts per Cambrils, han sigut que Oliver Klein ha arribat a l'alcaldia per interessos personals, han argumentat que té una nul·la implicació en la vida pública de la ciutat de Cambrils i que li han volgut recordar en diverses ocasions que, segons el seu punt de vista, és la segona traïció que comet Oliver Klein després de la seva sortida del Partit Socialista l'any 2011. L'alcaldessa sortint, Camí Mendoza, argumentava això tot just acabat el plenari d'aquest matí. Aquí em sembla que hi haurà un alcalde a l'ombra, diguéssim, és a dir, conec el senyor Klein, sé el que treballa, sé la seva implicació, ho he explicat també en els meus arguments de la moció, per tant, hem de veure una miqueta ara com actuen per poder posar després el fil en projectar una miqueta les eleccions del 23. Com dèiem, tensió la que s'ha viscut en aquestes més de dues hores de plenari aquí a l'interior de l'Ajuntament de Cambrils, un plenari que ha estat precedit d'un acte de suport a la ja exalcaldessa de Cambrils, Camí Mendoza, un acte organitzat per Esquerra Republicana, en presència de diputats i diputades d'Esquerra Republicana, també d'alcaldes i alcaldesses, com per exemple l'alcalde de Tarragona, Pau Ricomà, que han volgut donar suport abans de l'entrada a aquest plenari a Camí Mendoza, la que ja, com dèiem, és exalcaldessa de Cambrils. Aquí també hem tingut dificultats per poder cobrir aquest plenari en directe, hem sigut la premsa, els companys dels mitjans de comunicació, davant la negativa de la secretària de l'Ajuntament de Cambrils que poguéssim entrar al plenari en directe. Només hem pogut gravar unes imatges a l'inici d'aquest plenari i finalment hem pogut accedir una vegada tot ja s'havia acabat. Com dèiem, avui, dia històric a la ciutat de Cambrils, 28 de setembre de 2021, Oliver Klein és el nou alcalde de Cambrils. I ni 24 hores després que prosperés la moció de censura contra Camí Mendoza, el nou alcalde Oliver Klein va presentar el repartiment de regidories del nou executiu cambrilenc. Tots els 13 regidors que van votar a favor del canvi d'alcalde tindran una regidoria assignada, inclosos els no adscrits. 24 hores després que Camí Mendoza hagi deixat de ser l'alcaldessa de Cambrils, Oliver Klein, nou alcalde gràcies a la moció de censura engegada junt amb tota l'oposició, ha presentat el nou cartipàs municipal, el que serà el seu nou govern, previsiblement a partir de la setmana vinent. Estarà format per Nou Moviment Ciutadà, el PSC, el Partit Popular, Ciutadans i els dos regidors no adscrits, un total de 13 regidories que permetran repartir carteres que ara s'agrupaven en la figura d'un sol regidor. L'esforç per corregir dues o tres circumstàncies que creiem que eren millorables del cartipàs i aprofitem en aquests moments per corregir-les. Per una banda, desdoblem les regidories que abans existien de serveis generals i protecció ciutadana, el que té a veure amb la policia, mobilitat, i llavors tindrem dues regidories separades, que abans n'eren una. I el mateix passa amb educació i recursos humans,
creiem que la capacitat de càrrega en aquesta regidoria era excessiva. D'altra banda, l'únic membre de govern que tindrà dedicació exclusiva al càrrec és el mateix Klein. La resta de membres del govern compatibilitzaran les seves funcions polítiques amb la seva ocupació professional. Aquest increment de regidors no voldrà dir un increment en la despesa municipal. És una qüestió que sempre ens ha preocupat, limitar, adequar la despesa municipal, també en indemnitzacions a les persones que ens dediquem en aquesta tasca pública, i en aquest sentit, en aquests dos anys que queden de mandat, en la nostra actuació política, no hi haurà dedicacions exclusives més enllà de la de l'alcalde, que serà la meva persona. El PSC liderarà les àrees relacionades amb recursos humans, medi ambient, salut i ensenyament. Ciutadans estarà al capdavant de promoció econòmica, govern obert i turisme, i el PP s'encarregarà d'Hisenda. Els dos regidors no adscrits tindran responsabilitats en seguretat ciutadana i cultura, mentre que el nou Moviment Ciutadà conservarà les carteres que tenia dins el govern de Mendoza. I aquest dimarts s'ha tornat a celebrar la Taula de l'Aigua, que reuneix els diversos agents involucrats en la gestió dels pantans de Siurana i Riudecanyes i els usuaris d'aquesta aigua. En aquesta represa s'ha plantejat una possible solució que passaria per la implementació d'una planta de regeneració d'aigües residuals a Reus i que permetria alliberar una bona part de l'aigua que a dia d'avui es destina al pantà de Riudecanyes. D'aquesta manera es podria garantir un cabal ecològic de 60 litres segon pel riu Siurana, 3 vegades més del que s'hi destina actualment. Després d'un any i mig de pausa i moltes peticions dels diferents agents implicats, la Taula del Siurana s'ha tornat a reprendre, això sí, amb algunes propostes en l'ordre del dia. Entre els objectius més urgents hi ha definir un cabal ecològic pel riu Siurana, on l'Agència Catalana de l'Aigua proposa triplicar el que actualment s'està alliberant al riu i passar dels 20 litres segon als 60. Hem d'equilibrar els cabals ambientals amb les inversions a realitzar, no?, i anar fent aquestes proves per veure el seguiment de la qualitat de les masses d'aigua. Això ho hem fet a altres territoris, al Gaià, per exemple, i tenim resultats molt òptims. Llavors, l'experiència, el coneixement, ens està ajudant molt a prendre aquesta decisió, però són flexibles. Aquesta possible solució passaria per implementar un sistema de reutilització d'aigües residuals a través d'una planta de regeneració d'aigua a Reus. Per garantir això, doncs, cal fer una inversió a la zona, diguem, en l'àmbit de Reus. El que fa aquesta inversió és utilitzar les aigües regenerades de la depuradora de Reus per poder-les, doncs, utilitzar per reg. Són unes aigües, ni que siguin regenerades, de molt alta qualitat, vull dir, es garanteix que tinguin la mateixa qualitat que l'aigua que ve del pantà de Riudecanyes. Ara els diferents agents implicats, com la comunitat de regants del pantà de Riudecanyes, l'Ajuntament de Reus i les entitats ecologistes com JAPEC i la Plataforma per Riu Siurana, tenen 3 setmanes per estudiar la proposta i posar-se d'acord. Hi ha bastant recorregut a fer aquí, perquè el cabal sembla que està ple de bones intencions, hi haurà avingudes, hi haurà regeneració de basses a l'estiu, però el que la resposta tècnica l'han de donar els ambientalistes i nosaltres no és la nostra feina. La nostra feina és la reversió de la concessió, que el primer pas és poder utilitzar una altra aigua i en aquest cas ja va en aquesta línia, però és el camí a seguir. S'hauran de fer al·legacions o no? Vull dir, tot, hi ha tot un tema, diguem, tant de tècnic mediambiental com tècnic jurídic, com tècnic d'infraestructura, bueno, saber el tipus d'infraestructura que fan, si s'ajusta al nostre sistema d'explotació, com s'haurà de fer aquesta, si és que s'acaba acordant aquesta nova explotació. Clar, són un munt d'interrogants que no sabem com queden. Ara, tècnicament, tothom farà el seu estudi i durant unes 3 setmanes intentarem respondre a totes aquelles preguntes tècniques que puguin generar, diguem, alguna inquietud tant a la part del Baix Camp com també a la zona del Priorat, com perquè en unes 3 setmanes puguem tindre ja resposta a aquestes preguntes i podem fer una proposta com toca. Definir un cabal ecològic pel riu Siurana no és l'única qüestió que la taula té marcat com a objectiu. Garantir un abastament d'aigua a tota la comarca marca del Priorat i assegurar el recurs a la vinya i a l'agricultura en són uns punts també necessaris a tractar. I la línia de molt alta tensió que creuarà el territori de punta a punta segueix portant cua. Els últims en presentar al·legacions ha estat Unió de Pagesos, que reclama la retirada de la proposta d'avantprojecte pel gran impacte que pot suposar aquesta infraestructura a l'espai agrari.
Unió de Pagesos s'ha sumat a la denúncia contra el projecte de la línia de molt alta tensió, l'AMAT, que anirà des de l'Aragó fins a la zona metropolitana de Barcelona i que vol creuar el Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. En aquesta ocasió, el sindicat s'ha afegit a altres denúncies, com les ja presentades per la Diputació de Tarragona i els ajuntaments i consells comarcals del territori, i ha presentat 9 al·legacions en contra d'aquesta infraestructura. Entre aquestes, reclamen la vulneració de dret a la participació pública, el desenvolupament d'un model de transició energètica insostenible o la proximitat amb molts espais naturals protegits, a més del gran impacte a l'espai agrari en perjudici a la seva activitat econòmica i les denominacions d'origen protegides. Com que és nul·la de ple dret, la Unió de Pagesos no demanem ni la modificació ni replantejament d'una línia d'aquestes característiques, sinó que el que demanem és la retirada de la proposta d'avantprojecte que en aquests moments ha fet la pròpia empresa. A tots els afectats no es pot dir que li ocupa un tros, sinó que el que li ocupa és tota la finca de la seva propietat, el que vol dir la desmobilització de tot el territori. I el que no es pot fer des de la Unió de Pagesos i totes les entitats que estan involucrades, acceptar un atropell al territori d'aquestes característiques. Que el surt i cap tota la merda. Al surt vam tindre les nuclears, al surt ara ens invadiran de plaques i tot només a la zona surt. El sindicat també considera que és una manca de respecte per la pagesia, que ha patit molt durant la pandèmia i que a més ha sigut fonamental, i denuncien que no s'hagi notificat el projecte als particulars afectats i que la informació pública acabés fa unes setmanes en ple període de vacances. I anem cap a Reus perquè des d'aquest divendres 1 d'octubre ha entrat en funcionament el nou contracte de la Brossa després de més de 3 anys de pròrrogues i de recursos judicials. Les dues empreses que van guanyar el concurs començaran a implementar paulatinament les noves millores recollides en el plec de clàusules, més contenidors, nous camions i millores en les rutes de recollida de les escombraries. A partir d'aquest divendres 1 d'octubre, Reus comptarà amb un nou servei de recollida de residus i neteja viària a càrrec de la UT Reus Net, formada per Valoriza Servicios Medioambientales S.A. i José Antonio Romero Polo Sau. El nou contracte de la Brossa té una durada de 10 anys i s'ha adjudicat per un import de més de 106 milions d'euros. L'entrada del nou servei de la Brossa serà de manera progressiva. L'1 d'octubre comença la prestació amb els serveis actuals, per tant, l'1 d'octubre comença a treballar la nova empresa. Al desembre, la posada en marxa dels nous serveis de neteja viària amb la nova maquinària. I al febrer del 22 hi haurà la posada en marxa del nou servei de recollida amb els nous equips. Reus veurà incrementada la flota de contenidors fins a 2.100, en lloc dels 1.825 actuals. També s'augmentaran les rutes de recollida de paper, cartró, envasos i vidre amb vehicles elèctrics, o es faran campanyes de sensibilització, entre d'altres. Segons l'alcalde, es tracta d'un contracte del segle XXI que compta amb tres pilars estratègics. Amb tres eixos estratègics fonamentals: millora de la qualitat ambiental, amb aposta ferma amb la renovació de maquinària, amb l'adquisició de vehicles menys contaminants, optem per vehicles elèctrics. I el segon eix estratègic és la gestió eficient, màxima eficiència amb el nombre adequat de recursos possibles, i també planificar els serveis per una millor qualitat. I el tercer eix estratègic és la inclusió de polítiques socials. Pel que fa al recurs que Fomento de Construcciones y Contratas havia interposat contra l'adjudicació del contracte a Valoriza Polo, el consistori defensa que l'actuació tècnica és correcta. No tan sols se va ratificar aquesta adjudicació en el ple, sinó que també el Tribunal Català de Contractes, diguem-ne, es va donar raó, per la qual cosa com a Ajuntament estem fent, en seguit sempre, amb la màxima professionalitat i rigorositat, tant tècnica com política, de tots els passos que tenim que fer. Llavors, respecte a la pregunta, no hi ha més notícies i de moment seguim executant tal com està previst. Els actuals treballadors del servei de neteja es mantindran i, precisament, el primer canvi que es veurà a simple vista és en la indumentària, de verd fosc i groc a blau i groc. Per cert, que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha donat la raó a l'Ajuntament de Reus i, finalment, ha desestimat aquest recurs presentat per Fomentos, Construcciones y Contratas. I continuem a la capital del Baix Camp, perquè dissabte passat hi va haver un macrobotellot al voltant de Misericòrdia. Doncs bé, aquesta trompada ha generat crítiques dels veïns, tot i que l'Ajuntament va assegurar que es tractava d'un fet puntual vinculat al 25 de setembre.
Tot el que veuen a terra són vidres, fragments de botelles de cervesa, rom i whisky. Aquests trossos de vidre, alguns dels quals de més de 3 centímetres de llargada, es troben sobre la pista annexa al carrer Ausias Marc, rere el Santuari de Misericòrdia, un indret on els alumnes de l'escola Alberic i Casa sovint hi van a practicar educació física. La pista és el lloc on es troben els joves diàriament. Són ells mateixos, segons els veïns de la zona, els que llencen les botelles a terra amb la finalitat que es trenquin. Al mateix indret també hi ha llaunes i paquets de tabac. A tocar de la pista hi ha un descampat, un solar encara per construir. Allà hi ha d'entrades, des de botelles senceres, a llaunes, vidres i més tabac. Els veïns diuen que aquest descampat també es converteix en bany durant les trobades. Els veïns consultats per Canal Reus tenen por que la zona es converteixi ara en una discoteca a l'aire lliure, com a mínim fins que no reobri l'oci nocturn, o fins i tot després. És un lloc apartat, amb fàcil aparcament i amb pocs habitatges. Asseguren que truquen sovint a la policia i que el cas de dissabte és aïllat, únicament per la quantitat de joves, no pas perquè l'indret no sigui, a dia d'avui, un punt de trobada massiu per a fer-hi entrompades. I moment ara per fer una petita pausa per a la publicitat. Tornem de seguida amb els esports i la cultura. Fins ara. I obrim els esports parlant de futbol perquè mentre la pilota va rodant per la gespa, la Fundació Futbol Base Reus, el Club de Futbol Redis i la Sempre Reus 1909 han definit les bases del futur del projecte futbolístic de la ciutat, amb una mirada al futur ben clara, que el primer equip porti el nom de la ciutat i que el nou escut identifiqui els aficionats del Redis i del Reus. La Fundació Futbol Base Reus, el Club de Futbol Redis i la plataforma Sempre Reus 1909 han emès un comunicat establint nous punts de treball, ja que, segons diuen, es requereix una major clarificació sobre el projecte futbolístic de la ciutat. En l'escrit es confirma la voluntat de constituir un club de futbol que sigui el referent de la capital del Baix Camp, amb un compromís de les parts implicades, en les quals s'establiran les bases del projecte i els punts concrets a l'acord. Tot plegat es desplegaran dues fases. La primera és la captació de socis, recordant que la figura del soci permetrà participar en futures votacions sobre l'evolució del Redis, segons explica el mateix comunicat. La segona és la constitució d'un grup de treball per dirigir el centenari del Redis i la presentació de les propostes d'escut i de nom a partir del mes de juliol. Les tres parts estableixen uns requisits bàsics. El nom del club ha de tenir la paraula Reus i l'escut ha d'aconseguir que aficionats tant del Redis com del Reus se sentin identificats. Posteriorment, els socis podran votar les seves opcions preferides, tant d'escut com de nom. L'assemblea de socis, que ja està datada per la darrera setmana de juliol, compta amb el següent ordre del dia: balanç esportiu i econòmic de la temporada, presentació del nou nom i escut i precs i preguntes. El comunicat convida a plegar esforços al voltant del projecte, mostrant alhora respecte pel Redis i un inequívoc ADN roig i negre. És hora de construir entre tots, diuen, el nou club de la ciutat de Reus. I aquesta setmana ha fet un mes que Gerard Descarregues va penjar la medalla d'or en els 400 metres T11 en els Jocs Paralímpics que es van celebrar a Tòquio. Un cop acabat les merescudes vacances, Canal Reus ha parlat amb ell per poder conèixer les seves sensacions al Japó. El 29 d'agost del 2021 és una data que l'atleta reusenc Gerard Descarregues sempre recordarà. És el dia en què va aconseguir revalidar la medalla d'or dels 400 metres en categoria T11 als Jocs Paralímpics de Tòquio. Un mes després, Canal Reus ha parlat amb el medallista per conèixer de primera mà les seves sensacions. Com no podia ser d'una altra manera, Descarregues es mostra molt content i satisfet per aquesta medalla. Realment estic ja molt content, molt satisfet i bueno, ja ho estic començant a pair, com tu dius, perquè ja porto pràcticament un mes des que vaig poder aconseguir-la. Aquesta medalla, lògicament, va significar doncs, un objectiu super, super important per mi, ja que és un dels campionats més importants que puc participar, si no el que més. I bueno, és molt difícil poder arribar en forma en aquests tipus de campionats i doncs, és una autèntica passada poder revalidar el títol i disfrutar-lo com ho vaig fer. Descarregues va plantar a Tòquio després d'emportar-se l'or dels Jocs de Rio el 2016 i d'aconseguir 3 medalles a l'Europeu de Polònia que es va disputar el juny. L'atleta destaca la feina psicològica que va fer per poder gestionar tota la pressió. La pressió se la posa un mateix, no? I jo doncs, he fet un bon treball psicològic aquest any perquè doncs, altres anys la pressió m'havia afectat des de lo que tenia que fer-ho. Això al final es nota en el rendiment esportiu, però aquest any jo crec que ho he pogut gestionar molt bé, he corregut tranquil, m'he tret la pressió i bueno. Era un mes, no? No pensava que ja havia guanyat a Rio ni res. Pensava que pues, era idèntic als altres contrincants i pues, va anar genial. I bueno, a partir d'ara espero poder afrontar els campionats amb aquesta tranquil·litat.
El reusenc ja es prepara per una temporada que finalitzarà amb el Mundial del Japó. Els pròxims Jocs Paralímpics seran els de París 2024 i tot i que encara queden 3 anys. És aviat, perquè en 3 anys poden passar una barbaritat de coses, però la meva intenció és arribar-hi, clar. Canal Reus ha estat guardonat com a millor mitjà de televisió als Premis de Comunicació Local. Un guardó que es va lliurar al director de la televisió, Sergi Vallhonrat, en una gala que va tenir lloc a Granollers, en el marc del Mercat Audiovisual de Catalunya. Canal Reus ha estat guardonat en una categoria que premia les emissores de televisió del conjunt del país per la seva programació, la seva trajectòria o pels esdeveniments que organitzen. En el cas d'enguany s'ha premiat l'esdeveniment Hola Sant Pere per la implicació social de la televisió amb accions realitzades amb les escoles i amb el vincle amb les festes majors i el seguici festiu de la ciutat. A més, Canal Reus també va ser finalista en una altra categoria, la de millor contingut audiovisual pel programa de cuina La Gastromòbil. I la darrera novetat de Vermuts Miró, el Vermut Miró Gran Reserva, ha estat guardonat com a millor vermut de Catalunya aquest 2021. Així ho ha dictaminat el jurat, que ha avaluat fins a 68 vermuts diferents en una nova edició dels Premis Vinari i que s'han celebrat a Reus. Entre els altres premiats també s'hi troba Vermut Izaguirre. Vermut Miró Gran Reserva ha estat escollit com el millor vermut de Catalunya 2021 després d'endur-se el Premi Medalla Gran Or i la millor puntuació. Així s'ha confirmat en la gala dels 7ens Premis Vinari Vermuts Catalans que s'ha dut a terme aquest dijous al matí al restaurant Vermut Rofes de Reus. Aquests, presentats per l'actor Fermí Fernández, van néixer amb la voluntat de posar en valor un producte tradicional del país, com és el vermut, elaborat en diversos cellers catalans seguint diferents fórmules i estils. També s'han premiat els millors blancs, negres, reserva, d'altres estils i el millor vermut per a còctels. La qualitat dels vermuts catalans cada cop és molt més elevada i tenen un reconeixement molt gran, no només a nivell nacional, sinó cada cop més també a nivell internacional. És molt difícil triar, no?, qui són els guardonats, perquè realment són vermuts de molta categoria, de molt alta qualitat, i també inclús a l'hora de l'etiquetatge, el packaging, els vermuts catalans també són molt creatius, molt originals. Enguany, com en l'edició passada, el concurs ha comptat amb la participació de 68 marques de vermuts diferents d'arreu de Catalunya. Les puntuacions han sortit de la barreja de les opinions del jurat, que va tastar els vermuts a cegues, valorant el color, la textura, el gust i l'olor, i també d'una votació popular. I acabarem el notícia resum amb una petita agenda de cara a la setmana vinent. Començarem parlant de la vaga de maquinistes de Renfe, que ha començat aquesta setmana i continuarà en els pròxims dies. Una vaga que està convocada perquè, segons el sindicat, el Ministeri de Transports ha incomplert els acords que van aconseguir el 2007, que garantia la integritat en la prestació dels serveis per Renfe davant del procés de transferències en l'àmbit de Catalunya o el restabliment de tots els llocs de treball no coberts, entre d'altres. En l'apartat cultural, del 7 al 10 d'octubre, Reus i Tarragona celebraran la 6a edició del Festival Sicurt. Es projectaran fins a 29 curts de ficció i d'animació sobre temes vinculats a la salut mental, com són la violència masclista, l'assetjament escolar o el suïcidi. A Reus, les projeccions es podran veure al Teatre Bartrina. I acabarem amb l'apunt esportiu, ja que el Reus Deportiu Virgínies viatjarà fins al Coll per disputar la quarta jornada de l'Hockey Lliga davant del conjunt local. Reusencs i alcoians es van veure les cares a la Lliga Catalana en un partit que va acabar amb victòria reusenca. I amb aquesta petita agenda de la setmana vinent posem el punt final al notícies resum. Recordin que poden seguir informats a través de les nostres xarxes socials o de canalreustv.cat. Com sempre, gràcies per ser-hi i que tinguin un molt bon cap de setmana.